El Viladecans 3D Meeting acaba de presentar les principals novetats del sector. Aquesta jornada tècnica internacional suposa la continuïtat del compromís de la ciutat amb el 3D, encetat l'any 2011 amb el Festival de Cinema d'Ocville. Estem treballant, en aquest cas, en aquestes jornades, en un dels àmbits, o segurament a l'àmbit, amb més possibilitats de futur eh, que hi ha en aquests moments a nivell tecnològic. El funcionament i les varietats de les impressores 3D ha estat un dels temes inclosos en el programa. Hi ha la impressora 3D Láser, que és la que es fan servir a les empreses, la impressora 3D per edició de material, que és la de nivell domèstic, i les fotosensibles. Aleshores, coses que s'estan fent avui en dia amb impressora 3D Láser, ja fa temps que s'estan fent moltes coses. Per exemple, Nike està fent ara la sola de les seves sabates per a esportistes professionals. A la jornada també s'han tractat les perspectives actuals del 3D i la seva evolució en els mitjans audiovisuals. Antes todos los artes audiovisuales eran pensar en imágenes, ahora tenemos que pensar en espacios y ese se va a crear un mundo completo diferente en todas las ideas de de cine, de televisión, del gaming, pero también en todas las eh, artes de médico, en las simulaciones de clima. Y hasta el... yo creo que al fin de la década era totalmente normal que tenemos cosas tres-dimensionales con nuestro iPhone, con nuestros iPads, con nuestros ordenadores. Meu, que es TV, va... creemos que, que era el futuro, es el futuro y sigue siendo el futuro. Com... si veiem que en el cine tu diu el 3D s'ha mort separat, a la, a la televisió hi ha un fre, sobretot tecnològic i de possibilitats d'emissió, però com òbviament el cine aguanta, a la televisió hi serà recolzat segurament el 4K, que és el que entra ara i el que farà de suport al 3D. La trobada s'ha completat amb una ponència sobre les ecografies en tres dimensions a càrrec de Manuel Samarang, pioner en utilitzar aquesta tècnica a Espanya.